Avui més que mai, lluitant contra el càncer. Mares, iaies, germanes, amigues, totes dones. Moltes generacions unides per la causa. Som les Jones Power! Vamos, llegamos, fin de carrera! Un any més i ho han aconseguit! Buen momento para una entrevista. Gracias. Hola. Hola. ¿Me está grabando? Pues claro. L'event que més granets aporta per a la lluita. 1.200 participants lluitant contra el càncer. Més de 5.000 euros recaudats. Reivindicar la igualtat. Perquè som iguals. Tenim que agrair tots perquè es mans per a tots perquè mai ho sabem. Avui és un dia d'alegria per a reivindicar en alegria dos coses molt importants. La igualtat i la salut. Hem de lluitar per a que es consoliden, per a que no ens retallen drets, per a que no retalli a l'investigació, sobretot per al càncer, que tanta falta fa. El vindre de Xàbia per a mi és un verdader plaer, perquè sempre el poble de Xàbia ha sigut un poble molt solidari i ha col·laborat moltíssim en tot. Gràcies!